Haití ha estat víctima d'un gran terratrèmol i milers de Quan es produeix un persones desastre humanitari, moltes vegades el que segueix és una immediata resposta solidària. Ciutadania, governs i organitzacions humanitàries actuem amb rapidesa per ajudar aquells que no se'n poden sortir tots sols. Aquest esforç per ajudar les víctimes i assegurar-ne la seva subsistència, tot defensant la seva dignitat i sentant les bases pel seu desenvolupament, es coneix com a acció humanitària. Però quin és i com és l'itinerari que segueix l'ajuda humanitària fins que arriba a mans dels seus destinataris finals? Quan passa un desastre, com ara un terratrèmol, l'erupció d'un volcà o grans inundacions, moltes de les necessitats bàsiques de la població no poden ser satisfetes. La supervivència, en general, en queda afectada. Davant de situacions com aquestes, la resposta ha de ser molt ràpida i coordinada, doncs cada minut compta per salvar la vida de les persones afectades. Per fer arribar l'ajuda necessària, Creu Roja compta amb el suport d'entitats públiques i privades que aporten fons per finançar la seva activitat. Aquests donants, juntament amb les contribucions de particulars, contribueixen a fer possible l'acció humanitària. Algunes vegades, l'ajuda que s'envia són diners, recursos financers per poder comprar dins del país afectat pel desastre tot el material que faci falta. Altres vegades, l'ajuda pren la forma de persones, tècnics i professionals que donen suport als equips locals de socors. I molt sovint, l'ajuda consisteix en caixes com aquestes plenes de material humanitari específic per cobrir les necessitats més urgents de la població. Creu Roja Catalunya està preparada per enviar material humanitari de primera necessitat per a 1.500 famílies fins al lloc del desastre des del primer moment de l'emergència. Per aconseguir-ho, Creu Roja té centres logístics de material humanitari estratègicament ubicats no només a Catalunya, també a les Canàries, a València i a Madrid. Des d'aquests magatzems, l'ajuda és traslladada per terra, mar o aire, allà on faci falta i amb rapidesa. Quan s'activa una emergència humanitària, aquests centres logístics es converteixen en llocs d'intensa activitat. Cada minut que passa és important. Abans, però, d'anar cap al lloc de destí, cal fer un diagnòstic sobre els efectes de la magnitud del desastre i la seva possible evolució. S'ha d'esbrinar la quantitat i l'estat de les víctimes, les seves necessitats i també els recursos que hi ha disponibles al país afectat. Abans de tot, cal determinar la capacitat de resposta de les organitzacions locals. Si les necessitats sobrepassen la seva capacitat, es realitza una crida internacional de l'ajuda. En el cas de Creu Roja, si la societat del país afectat està desbordada, demana ajuda a la Federació Internacional de Creu Roja i la Mitja Lluna Roja, qui s'encarrega de coordinar l'enviament de reforços. Aquest diagnòstic previ és clau per planificar la resposta entre els equips de treball de les diferents organitzacions humanitàries que operen al terreny. Com és el material humanitari? Els materials d'ajuda humanitària han de respondre sempre a les necessitats urgents de la població. Després de passar el desastre, cal garantir la vida de les persones supervivents, per la qual cosa, en un primer moment, s'envien aliments, material sanitari, d'aixopluc, de refugi i també per potabilitzar l'aigua. Els dies posteriors al desastre s'envien kits d'higiene o de cuina, mosquiteres, mantes i estructures per a fer allotjaments progressius. Tot el material ha de tenir una bona qualitat i ser d'un tamany i embalatge que permeti ser emmagatzemat i transportat fàcilment. Per a banda d'aquest material, Creu Roja ha desenvolupat les ERU, sigles en anglès d'unitats de resposta d'emergència. Les ERU estan formades per persones especialitzades i equipades amb material adequat i propi per a cada una de les actuacions davant de l'emergència. Aquestes unitats funcionen de manera autònoma,
Creu Roja disposa 7 tipus diferents d'ERUs, segons les necessitats provocades pel desastre: salut, aigua, sanejament massiu, logística, telecomunicacions, suport psicosocial i socors. En totes elles hi treballen equips d'especialistes amb la formació adequada i la capacitat per a desplegar-se immediatament al lloc de l'emergència. En desplaçar-se, tot el material viatja en caixes i embalatges estandarditzats i fàcilment transportables. Avui dia, les ERUs centren bona part de la resposta de Creu Roja davant de desastres i la seva acció ha esdevingut clau allà on han estat desplegades. Aquest és el centre sanitari que l'ERU de salut de Creu Roja Espanyola va muntar al Pakistan arran del terratrèmol, amb capacitat d'atenció per a 30.000 persones. Així treballava l'ERU d'aigua i sanejament desplegada a Indonèsia després del tsunami. Aquesta unitat va arribar a produir i a distribuir 30 milions de litres d'aigua a la població afectada. Més recentment, la feina de les ERUs d'aigua i sanejament i també de telecomunicacions ha estat molt important per a fer front al devastador terratrèmol que va destruir Haití al gener de 2010. A més de donar assistència immediata, les ERU també assumeixen tasques de promoció, formació i sensibilització, formant equips locals que desenvolupen campanyes de sensibilització entre la població afectada. Aquestes campanyes preventives són fonamentals a l'hora d'evitar que els efectes d'un desastre siguin encara pitjors. A Haití, per exemple, la seva acció és imprescindible per a frenar l'extensió del còlera, epidèmia sorgida a causa de la temporada de pluges 7 mesos després del terratrèmol. Un cop l'ajuda ha arribat al país de destí, és la societat local de la Creu Roja o de la Mitja Lluna Roja qui rep el material humanitari i l'emmagatzema a l'espera de distribuir-lo entre la població identificada amb la major necessitat, o sigui, aquella més vulnerable. En una emergència humanitària són moltes les persones i els organismes involucrats, per això és necessària una coordinació de la feina. Al llarg dels anys, l'experiència viscuda ha demostrat que si les organitzacions sobre el terreny es divideixen la feina per sectors segons l'especialització de cadascuna, s'aprofiten millors recursos i s'aconsegueix ser més ràpid i eficient. Per aquest motiu, tots els agents humanitaris treballen en 12 àrees diferents d'especialització segons les necessitats de la població. La planificació i la coordinació també són imprescindibles a l'hora d'identificar els beneficiaris d'aquesta ajuda i de determinar les seves necessitats per tal que no en quedi cap sense cobrir o bé que no es dupliquin els esforços. També són igualment importants el respecte als costums locals i l'enfoc participatiu dels voluntaris i els beneficiaris locals. Les seves opinions queden recollides a la necessària i constant avaluació a la que és sotmès tot el procés de l'acció humanitària. Només així es pot garantir una distribució eficaç de l'ajuda. Tot i que l'arribada de l'ajuda a mans dels beneficiaris podria semblar el fi d'aquest itinerari de l'acció humanitària, cal saber que la prevenció de futurs desastres i el desenvolupament humà i social sostenibles en són el seu veritable objectiu final, ja que el treball de l'acció humanitària és només el primer pas per establir les bases per al desenvolupament.